Vinga, doncs nova entrega de Llegendes BCA i avui és un d'aquests Llegendes BCA, tots ho som d'especials, no? Però aquest és molt especial perquè comencem a treure el cap en èpoques en les que encara no ens havien capbussat en aquest programa que ens hem inventat al club per celebrar el nostre 50 aniversari. Avui anem a un equip que va encadenar molts èxits, que va ser molt important perquè ens va fer saltar categories i ens va col·locar al llindar del bàsquet semiprofessional, pràcticament professional. I tinc a tres dels pilars d'aquell equip, que a més és un equip molt guanyador. És equip de la sala de festes d'Escaldes Engordany, us el va situar en els anys 80, i va ser un equip dominador del bàsquet català en aquelles categories, guiat per gent que després ha fet trajectòries diferents i que estan molt ben representades, crec que en els tres perfils que ens acompanyen. Un és el base Pep Silvestre. Hola, Pep. Què tal? Com esteu? El Pep representa el perfil del jugador que encara va tenir una mica més de recorregut que l'Isidre i el Xavi, perquè tu vas seguir una miqueta més al primer equip, i el Pep representa el perfil del jugador que va venir a Andorra i s'ha quedat a viure. És així. Pues sí, sí. La meva idea era passar només una època aquí. Ja et diria que el primer contracte que vaig signar era de 2 anys. I per sort, pues, continuo encara aquí. Quants anys portes aquí, Pep? Pues quasi bé, diré 40. Bueno, això m'encanta escoltar-ho, no? És la història d'Andorra. Tanta gent que ha vingut a passar un any o a passar 6 mesos i s'ha quedat a viure aquí, com el cas del Pep. Uns 37 anys. En concret, uns 37 anys. Molt bé, Pep. Sí, sí. Isidre Estica, Isidre, hola, què tal? Què tal, Gavi? Bona tarda. Probablement, i no sé quina cara em posaran els altres dos convidats, igual el jugador franquícia d'aquells anys, el jugador més popular que hi havia, un jugador que va venir a Andorra ja amb un recorregut previ important i que va liderar i cohesionar aquell grup que va anar saltant categories. Isidre, fa molt temps ja d'allò, però bueno, ja podem començar a activar la memòria. No? Els teus anys a Andorra crec que són importants per tu, que has fet moltes coses. Bé, jo vaig arribar a Andorra, vaig pujar a Andorra, però no vaig pujar per jugar a bàsquet, simplement vaig pujar per un tema de feina. I un bon dia anava per l'avinguda Meritxell i em vaig trobar un company que coneixia, que vaig jugar contra ell, que era en Joan Canyelles, i em diu, hombre, què fas, que jo estic aquí a l'Andorra, per què no vens a entrenar, que tenim un equipet de bàsquet i tal i qual. I bé, jo acabava de sortir d'una intervenció al genoll i tenia que recuperar, però bé, em va anar molt bé i vaig començar a jugar a l'Andorra. Molt bé. I l'altre convidat d'avui és el Xavi Granyent. Hola, Xavi. Hola, bona tarda, què tal? Com esteu? I ara era hora que ens coneguéssim tots. Sí, hem intercanviat molts missatges, però no ens havíem posat cara en cara. I una cosa que em fa molta il·lusió és que tant el Pep com l'Isidre com el Xavi no es veuen gens. I avui, doncs, a través d'aquesta entrevista, doncs, mira, aconseguirem que estigueu connectats una estoneta. El Xavi és un jugador molt recordat per la gent de l'època. El Pep i l'Isidre em deien que si abans, quan els hi explicava els perfils de l'entrevista d'avui, recordo que he vist moltes fotos, i Xavi, del teu homenatge, de quan vas plegar d'aquí. Exacte, em van fer un homenatge tot, que van venir els pericos a fer el partit d'homenatge, sí, sí. O els pericos que ja jugaven a la CB, o la primera divisió, no sé com se deia. Va pujar. Sí. Mira, si he vist fotos d'aquell homenatge amb el germà gran de l'Epi, el Pepe Collins, i més hi havia l'Albert Tine. L'Austin. El Marçal. L'Austin. El Piñero. El César Galceran. Exacte. Bueno, escolta, anem a col·locar els que no tinguin ni idea de qui sou, ja els hem explicat qui sou, jugadors molt importants dels anys 80 a la història d'aquest club, que ens heu fet saltar categories. Anem a explicar les categories, d'acord? Vosaltres col·loqueu... Vam arribar a començar a jugar plegats. Els tres vam fitxar el mateix any. Per diferents vies, però vam començar els tres, recordo. Ja bé, disculpa. La via, i és curiós, és d'un senyor que acaba d'anomenar i un company a l'Isidre, que va ser el Joan Canyelles. Sí. El Joan Canyelles es va trobar un dia a l'Isidre, jo me'l vaig trobar un dia a Barcelona, i a tu segurament, Xavi, va ser ell el que et va incitar a pujar aquí dalt. O sigui, que és curiós que aquesta persona... Sí, ja anava retirat.
I em va dir que volen fer un equip per pujar de categoria. I així va ser. Sí, sí. O sigui que aquí tenim un catalitzador, no? Quatre categories van pujar, eh? Perquè van començar a l'última categoria del bàsquet català i cada any quedàvem campions i pujàvem. Érem l'equip a batre per tots els equips de Catalunya, per dir-ho, de la Federació Catalana. Bueno, anem a intentar anar al bagul dels records, ¿vale? Que per això estic aquí. Sí. Comencem per tu, Xavi, ja que he acabat per tu. Què recordes d'aquell equip i d'aquells anys de sala de festes d'Escaldes? Moltes coses. Moltes coses bones, altres no tan bones, altres molt curioses i tal. En quant a temes al marge del bàsquet, que són els desplaçaments, jo vaig ser, les dues últimes meves temporades, vaig ser l'únic jugador que no residia a Andorra. Que això, els últims entrenadors, era una exigència que posaven, com és normal, no? Jo, si fos entrenador, també demanaria això. Però es veu que tenia tanta influència jo i tant de bona premsa i el que sigui, que, bueno, dic, almenys intentem-ho. I així va ser les dues últimes temporades, jo continuava a residir a Barcelona i així va ser. Bé, llavors dic que a partir del començament, recordo la sala de festes de les Escaldes, feia un fred que pelava, jo vaig agafar una pneumònia. Però us explicaré l'anècdota. Dic, jo quan sortia al vestuari anava al cotxe a pentinar-me, eh? I dic, hosti, quanta caspa que tinc. I eren les gotes d'aigua que es gelaven només fer així. Això ho recordo. Ara no caldria perquè no tinc pèl. Però això va acabar amb pneumònia. La vaig superar ràpidament i no passa res. Altres, me'n recordo molt de la cava a la vinya del Jaume Guri, que després dels entrenaments anàvem allà a sopar, perquè jo pujava els caps de setmana, tant si jugàvem fora com a casa, eh? I, bé, anècdotes d'equip, ja que estan aquí els dos meus amics aquests, en Pep i l'Isidre, parlaré una mica les anècdotes del joc que són peculiars d'aquelles amb les confrontacions que teníem amb els altres equips. Realment ens sentíem superiors i moltes vegades els partits dèiem, escolta Pep, oi que aquest tio no mira ni l'aro per tirar? Deixem-lo tirar. I flotàvem un tio perquè tirés contraatac i dos punts. Contraatac i dos punts, i així ens passàvem el mig partit així de fàcil. I recordo que el Pep, que és molt bon passador, o era molt bon passador, ara no sé què passa. Però... Ara ja no passo res, ja. Ni la sopa passo. Era, ens deia, jo aniré al rebot, ell al rebot, que era el petit, més petit de l'equip, almenys del cinc titular, i dic, i tu i el Joan Canyelles poseu-vos a davant, dic, i llavors serà més ràpida la jugada. I sí, perquè així el primer pas era contraatac, com és normal, i el triangle rebotejador treu el base sobre la banda i li dona el primer pas. Això abans era així. I dic, aquí ja tenia el primer pas perquè agafava el rebot ell i ens la donava. O sigui, que va agafar més rebots el Pep Silvestre que el Joan Canyelles i el Xavi Granyent junts. I quan a l'Isidre li diré, reafirmaré una epitafi que va dir un gran entrenador i jugador espanyol, que era el Moncho Monsalve, que va dir que era la mejor media vuelta d'Espanya. Del tiro a media vuelta d'Espanya. Isidre? Sí, ho va dir. Sí, sí. Millor perquè suposa una efectivitat molt bona, que tenia així, era així. Per la seva alçada, jugada de poste o de pivot baix, i bueno, sempre estava apagant la botella, li posaven la pilota en mitja volta i pam, dos punts. Vámonos. Anem a repartir paraula perquè no serà fàcil superar aquesta primera intervenció. El moment pneumònia jo crec que ho posa molt alt. Ho tenia complicat. Vinga, Pep, va, et toca. Bueno, jo, com ha dit el Xavi, records molts i per sort molt macos, eh? Tots van ser uns moments que compartíem, que entrenàvem, jugàvem, però jo una de les coses que més disfrutava, no es pot dir disfrutar, però en aquella època érem quasi bé, anàvem, ens portaven concentrats en un hotel a Barcelona, del carrer Aribau via Augusta, perquè, evidentment, com que baixaven tots aquí, era l'excusa que teníem
que tenia la junta directiva en aquell cas pues, per fer una miqueta de pinya. El divertit del cas és que, bueno, evidentment, la majoria érem de Barcelona i sempre fèiem algunes escapadetes d'aquestes divertides per sortir. Llavors arribàvem a l'hora dels dematins a l'hotel i tots amb unes cares una miqueta perjudicats, no? Però, com que, no sé, com que ens ho passàvem bé i disfrutàvem, doncs això era pecat a minuta. I bueno, amb el tema del que ha dit el Xavi, de la pista d'Escaldes, que era veritablement, a part de que relliscava, era un fred increïble. No? I el bo del cas és que quasi tots veníem d'unes categories superiors, amb el qual ja jugàvem en aquella època amb pistes amb poliesportius, amb superbé acondicionats, esclar, i aquest jugar aquí amb pistes amb aire, quasi bé quan anàvem per Lleida, amb boira, i era una miqueta sobtós. Però bueno, jo ho recordo amb una il·lusió i amb un apreci molt, molt gran. Hi ha una foto a l'exposició dels 50 anys, Pep, que estàs tu defensant per tancar el pas lateralment a prop del mig del camp un jugador rival i es veu, una quantitat de porqueria al terra d'aquella pista. No sé si és la foto que estava tirada ja, aquí. Ja. Jo penso que els que devien arribar i devien al·lucinar perquè, clar, teniu molt bon equip, però una pista realment molt cutre. Sí, sí, la gent tenia por per pujar, tenia por. Era una pista d'aquella, com es diu vulgarment, una bombonera que ja sabíem, sortíem amb 15 punts d'avantatge. Sí, i després hi havia el kit de la qüestió de que bueno, era un equip que era l'enveja de tothom. Era un equip a batre i anaven pues, a moltes pistes, ens tenia moltes ganes. Però bueno, era un repte que teníem tots nosaltres per jugar. Isidre, que no sabia que eres la millor media volta d'Espanya, però ara m'he enterat. Vinga, va, que et toca. Aviam, jo diré que érem un equip molt peculiar. Érem un equip que a la primera part podíem perdre de 15 punts i de 10 punts, que ja ho sabeu que passava això, i arribàvem a l'estuari i deia, bueno, fins aquí s'ha acabat el tema. I remuntàvem els partits i guanyàvem de 15 i de 20 punts. I clar, quan baixàvem a Barcelona, doncs érem l'equip milionari que es pensaven que l'Andorra ens pagava fortunes per jugar en aquestes categories i que no era cert. A part que de 3 o 4 que podien cobrar, els altres no cobràvem. No? O sigui que no era tal com la gent esperava. Però que sí que vam coincidir una sèrie de jugadors amb una certa experiència i que es portàvem molt bé. Tenia un bon rotllo tots plegats. I això era el que ajudava moltíssim a que en moments determinats de partits que es complicaven quan anàvem a Manresa o jugàvem contra la Salle Gràcia o en postos d'aquests que ens esperaven, doncs sortíem i dèiem, nois, avui mono de feina i som-hi i treure el partit. I ho fèiem. Ho fèiem perquè teníem qualitat dintre de l'equip. Teníem el Pep de base, teníem dos alers, teníem el Rubén Rey, teníem el Valero que corria i teníem gent pues, que podia decidir partits en moment determinat. Sabíem tots aquí passar la pilota i sabíem qui la portaria dintre en un moment determinat. I això ens donava una tranquil·litat que a vegades amb el partit era molt important. Puc saber no sé si què guanyàveu? Calma, no, companys. Puc saber quanta pasta us pagaven? Pregunta'ls-hi amb aquests dos perquè jo no cobrava. Ja, és que ara fer el canvi... Fer el canvi... Els passats tants anys, això. Gavi, és que ara fer el canvi d'euros a pessetes ara en costa, per això has de dir-ho. I amb pessetes, jo t'entendré. No s'assemblava res a professional, eh? Dic, perquè jo, ja imagina't, si jo ja d'entrada residia a Barcelona, dic que no, poca cosa podria exigir. Però vull dir, donats els resultats dels meus 4 anys que vaig estar aquí, les 4 temporades, doncs bé, si se'n van quedar fins a l'última, que llavors ja no jugava perquè ja havia vingut el Carlos Farfán i jo considero que era el meu relleu amb molta més qualitat i joventut sobretot perquè ja tenia 35, ja tenia.
I crec que bé, que, és que jo no recordo el sou que cobràvem, però cobria gastos. I, bueno, a part que ho tenia tot pagat, l'hotel i tot, però a més... Anaves a l'hotel del Molner, no, Javi? Digue'm. Anaves a l'hotel de l'Eduard Molner, no? A l'hotel París de l'Eduard Molner, però no anava a casa del Canyelles. Escolteu, quan vaig decidir començar amb aquests programes, no negaré que m'ho estic passant bomba fent-los, però els que em feien més il·lusió eren els vostres, perquè fa ja bastants anys de la vostra etapa i jo no sé si sou conscients de com ens agrada connectar aquest tub del temps, no? Aquest canal, aquest túnel que ens porta al que veu fer, perquè ara estem a la CB, ara estem jugant l'Eurocup i l'Andorra, doncs, carai, s'està fent un nom que estem molt contents, els que estem al club, només faltaria, però tot per a vosaltres. No sé si té una també. I si Espiga abandona la sala. Bueno, seguim sense ell. Dic, no sé si teniu també aquesta sensació. Xavi. Jo veig que la trajectòria de l'Andorra, que ara està molt consolidada, perquè està donant molta guerra i té molta força. El més curiós i el més bo de tot és que això no ha passat gaires vegades a la història. Jo em puc dir una comparable a la que coneixem el Pep Silvestre i jo, que som de la Pedrera de la Salle, que la Salle va arribar a jugar a la CB sense americans, amb molts esforços, i aprofitant que va ser aquella temporada els va anar molt bé, i van pujar. I després semblava que una vegada a Gàlia, com la pilota que la tires i va botant i va perdent el vot, doncs es va desinflar, va baixar baix de tot i no s'ha tornat a perdre. I vosaltres vau tornar, el mateix, vau tornar a pujar amb molta força i molta injecció econòmica, suposo, perquè és que allà a la Salle faltava, i la gent ja que pagava se'n va cansar, i continuant, no es podia continuar amb la filosofia de no jugar amb americans, perquè això era una quimera que això no estava a l'abast de ningú, sinó de somiar moltes vegades. No? Però... Si m'ho permeteu, no em voldria d'aquesta conversa, i crec que els estareu amb mi, un record amb una persona que ens va unir molt, que va ser el senyor Joan Alai. El senyor Alai, recordeu-vos, companys, que un dia abans de pujar als cotxes venia i es treia 300-400 pessetes de la butxaca perquè es poguessin comprar uns bocates per poder anar cap a Barcelona. I jo crec que això, aquesta persona, per molt que el se li faci a l'Andorra, mai estarà pagat amb la gratitud d'aquesta persona cap al bàsquet d'Andorra. Perdoneu, però ho tenia que dir-ho, eh? No, un moment. Només faltaria. Si parles del senyor Alai, parles probablement del sentiment de puresa i d'amor al club més gran que podríem trobar en una persona. Digues, Pep. No, jo el referent a la història de la més recent del Bàsquet Club Andorra, jo sí que el que sento més és l'afició que té darrere. Té una afició que li dona un caire diferent quasi bé a tots els equips. Jo crec que ha sigut un dels motius principals pel fet de que, com ha dit anteriorment el Xavi, molts pocs equips, quan tenen una davallada de la que va tindre l'Andorra en l'època que era el Festina, que va tocar quasi bé el cel i després van tindre aquesta davallada, hi ha molts pocs equips que en aquest tan curt període de temps s'hagi revifat. Jo crec que és, doncs, per tot, tema d'afició, tema de la junta directiva, tema potser també de país, que també... I jo crec que aquesta ha sigut una de les coses que actualment, i tu ets partícip d'això, Gavi, de que actualment és l'actiu principal que té el Bàsquet Club Andorra, aquesta afició que, des de l'altre, porta volantes a l'equip. I ara potser m'estic posant en una cosa que malauradament no la conec. Una de les coses que està patint aquest any a l'Andorra, al Bàsquet Club Andorra, és el tema del pavelló 8. Jo sempre ho he dit... És la meva opinió. No trobarem la raó. Aquest any hem perdut molts partits a casa i crec que és un problema comú a tots els equips que tenen pistes petites, homologades però petites, en les quals la gent està molt a prop. Nosaltres ho notem moltíssim. Probablement més que altres, que tenen pistes més grans. Per tant, crec que
l'anàlisi és encertada. Hem perdut, Pep, ara no ho recordo, però hem perdut 9 o 10 partits entre Lliga i Europa, que hi havia anys que en perdíem 2 o 3 en tot l'any. O sigui que clar, que està canviant. Però, noi, això de la pandèmia, qui ho havia, de predir, no? La gent no ho sap, ja estem acabant, però just abans que esclatés la pandèmia ens havíem de veure tots al pavelló. Sí. El vostre equip havia de ser homenatjat en un dia de les llegendes per part del club en el partit que jugàvem contra Bilbao a la temporada passada, el mes de març. No, crec que era el 14 o 15 de març, ara no ho recordo. 14. I en aquell moment es va parar el món i no vam poder fer-ho. Això queda pendent. O sigui, vull que sabeu que el club no se n'ha oblidat d'això. Que la gent us ha d'aplaudir, us ha d'agrair la feina. El que passa és que realment sóc incapaç, com tota la gent que treballa al club, de dir-vos quan es podrà fer això. Perquè no sabem exactament quan tornarà a sortir el sol amb aquest tema de poder tenir públic al pavelló, però que bé, la sensació d'agraïment que tenim cap a la feina que veu fer en un període que no està tan retratat com altres. Està una mica menys retratat. Jo crec que després del vostre període va venir una època molt luminosa, que és l'època dels Colom, Farfán, Pràxedes, ¿vale? que crec que és el Big Three d'aquella època, no? Tu hi veu conviure en certa manera amb ells, però aquella època està més il·luminada i la vostra no tant. I la vostra va ser clau. Com diu l'Isidre, veu pujar moltes categories seguides. Ens veu quatre. Quatre. No, però això va ser fonamental. O sigui, l'equip, el club va passar de ser molt marginal a estar a la rampa de llançament del bàsquet, no? Per això que crec que són anys realment importants. Anys, recordeu-se que vam començar a la quarta categoria del bàsquet català, regional. Era un regional on començàvem a jugar. Xavi, te recordes quan anàvem a Mollerussa i no veiem la cistella de l'altre costat? De la boira que hi havia. De la boira que hi havia. Isidre, la boira, però els aros un tirant cap a baix i l'altre mirant cap a dalt. Sí, home, clar, i tableros de fusta i que hi havia, que eren d'aglomerat, i hi havia uns trossos que estaven de la humitat, estaven trencats. I segons on tiraves la pilota per tablero, es quedava morta. O sigui que, clar, és que tot és molt bonic ara. Ara estem a la CB i tot això, però qui ha picat pedra anant aquest a Mollerussa. Jo no se'n recordeu el dia del Collon de Manresa? No. No se'n recordeu, no? Explica, va, que queda un minut. Home, a Manresa hi va haver-hi un Collon de tres pares de narices, però que és igual, però era una anècdota més d'aquell equip. Però Collon de Collon o què va passar? Isidre, es refereixes a l'hotel aquell que ens van ubicar? Aquí. Allò era el motín de l'Espèria. Ostres, sí. Bueno, va canviar l'entrenador, no? Sí, evidentment. Va ser que van ser nosaltres que vam fotre fora l'entrenador. No diguem noms. Jo crec que no cal, però ja sé de què va. No. Hi ha una cosa... L'entrenador va cessar l'any següent, també t'ho dic. Sí, també. Que això va així. De què estàs informat, Gavi? No, Gavi. Bueno, ara els espectadors del programa hauran notat un salt temporal i s'hauran pensat que tal com anava la conversa ha estat la censura, perquè s'estava animant i no és la censura, és que s'ha acabat el Zoom. És que entrava en tierras movidas, eh? Bueno, sigui com sigui, només hem volgut reconnectar perquè us pogués dir adeu, que llavors estava fent una mica, perquè us pogués donar les gràcies i bueno, per comprovar que quan tres persones que es coneixen i que han passat moltes coses juntes estan una estoneta, el que heu de fer és veure-ho i fer un sopar algun dia, home, perquè m'imagino, estigui o no estigui jo present, que serà molt divertit, eh? Jo també m'agradaria... Quan s'acabi la pandemitis aquesta, dic, segur que hem de fer alguna cosa, no? Què anaves a dir, Pep? Estem on diga. Tinc ganes de retrobar-nos tots junts perquè crec que avui hem fet unes pinzellades així per sobre de les vivències que vam passar, però quan ens trobem tots junts, aleshores sí que pot ser moments, treure moments emotius, molt agradables. A més, vull dir que una cosa que vau posar a l'Instagram em va tindre una mica de problema, em va dir, era, com ho posaves?
el pichichi de la sala de festes. I saps què va passar? Que la gent es va pensar que jo era el rei de la sala de festes d'Andorra. Perquè no sabien que el camp on jugàvem era la sala de festes. Isidre, i eres un campió, eres un campió ballant, eh? Això és veritat. Però aquell camp, la sala de festes, que sàpiguen que allà hi havia, quan era l'època dels reis, hi havia les cavalgades de reis dintre d'allà amb els cavalls i amb tota la història, dintre de la sala de festes. I que hi havia dies que hi havia un tufillo que no podíem ni jugar. O no, company? L'aigua que sortia, que era aigua termal. Aigua termal, sí. A mi el que em crida més l'atenció de les vostres explicacions és que teníem un equipàs i que devien arribar aquí els equips d'aquella època amb els que teníeu rivalitat, Xavi, per exemple, i es devien trobar a l'altra banda de la pista, a l'Andorra, que tenia un equipàs, i a sobre aquella pista, que patinava, que feia fred, segons m'estic assabentant ara, que feia pudor algun dia de fems. O sigui, no sé què devien pensar, Xavi. No, aviam. Els equips, nosaltres, amb tota prepotència, ens consideraven superiors, la majoria. Per això, la realitat és que per això pujàvem de categoria. Però que es pensessin el que vulguin era el que hi havia. És ara que ens vam plegar nosaltres i hem començat a fer-se poliesportius per tot arreu. Quants n'hi ha a Andorra ara de poliesportius? Em fas pensar, però jo crec que un per parròquia segur i en alguns llocs més d'un. Sí, sí. Doncs abans ens teníem de conformar amb això, però és igual. La tècnica individual perdurava i el joc col·lectiu també. O sigui que d'això van donar un bon rendiment. Per satisfacció del senyor Lai, l'Eduard Molnar i companyia. També, aviam, jo m'he deixat de dir una cosa que recordo molt bé l'últim any aquí, encara que jugués poc, perquè hi havia el Carlos Farfán. Jo era l'any de l'homenatge, l'any que em vaig retirar, i tot va ser molt maco perquè vam anar a l'Olimpiada dels petits països a San Marino, amb el Pep, l'Isidre ja no hi era, i després vam jugar les fases d'ascens a primera B a Córdoba, que no les vam assolir. Tu vas jugar a la selecció nacional, també? No ho sabia, això. No. Tu, Xavi, vas jugar amb l'equip nacional? No. No he dit pas res d'això. Perdó. De l'Olimpíada dels petits països. A Sant Marino. Per Andorra, sí. Claro, però això t'estava preguntant. No ho sabia. Estàvem preocupats per si jo podia tenir la fitxa per jugar o no, i resulta que anem allà a Luxemburgo, tots aquesta gent amb americans i tot. Si no recordo malament, el reglament deia que havies de passar 3 anys residint en el país del que representaves. Jo vaig passar 4 jugant vinculat, però sense residir aquí. Tu devies poder jugar. Això, Gavi, això el que dius tu dels 3 anys van ser a les següents Olimpiades que van ser a Mònaco. A les primeres no. A les primeres a San Marino, jo me'n recordo com diu el Xavi, estava a Malta i, aviam, el Luciano Capiccioni, us en recordeu del mànager que tenia tots els americans allà a San Marino, va oferir 4 americans perquè juguessin a Malta. Era una exposició de personal. Un mercat de jugadors. Exacte. Ni més ni menys. Una lliga d'estiu de l'NBA. Sí. Però aquests no sabien ni on estava Malta, per això. Senyors, que no us molesto més. Que ha estat un gust molt gran tenir-vos aquí. El Pep ja me'l trobaré algun dia pel carrer. Segurament, i això espero. Clar que sí, home, només faltaria. I a vosaltres dos, a veure si podem fer aquell homenatge. Com deia el Xavi, la pandemitis ens doni treva. Isidre. A mi farà molta il·lusió retrobar-me amb tots els companys, el Jaume Gurí, el Miquel Vinyes, el Rubén, tota aquesta gent, que els tinc una estima especial i van ser uns anys extraordinaris els que em vaig passar al Principat d'Andorra. Isidre, Xavi, Pep, moltes gràcies. Gràcies. Una abraçada. Adéu, una abraçada. Adéu, que vagi bé. Adéu.